El valor afegit que aporta la meva feina a l'atenció a la ciutadania és el de transmetre confiança perquè les persones se sentin ben ateses a l'hora de transmetre'ls seguretat de que rebran la millor assistència sanitària possible. El meu paper dins de la unitat és buscar espais de confort i benestar als petits pacients. Col·laboro en gestionar els pallassos, mags, ludoteques i biblioteques mòbils i els actes lúdics. La tramitació de les reclamacions i de les segones opinions mèdiques per tal que l'usuari obtingui una resposta amb la major celeritat possible. Una de les meves funcions és l'acollida de l'usuari a la unitat. Procuro empatitzar en la seva situació, escolto i també aporto eficàcia en la gestió que tinc encomanada. Treballo a l'Hospital de la Vall d'Hebron. Soc administrativa de la Unitat d'Atenció al Ciutadà des de fa 30 anys. M'encanta la feina que faig, sobretot perquè m'agrada l'acolliment al ciutadà, escoltar, informar i ajudar-los. Sovint els pacients o familiars venen molt angoixats demanant ajut i des del meu lloc de treball contribueixo a donar confort i augmentar el seu grau de satisfacció. Treballo a l'Hospital Vall d'Hebron, a la Unitat d'Atenció al Ciutadà. Com a administrativa sanitària, el simple gest d'escoltar i de fer que els usuaris se sentin ben acollits fa que sovint em senti recompensada, només per veure la satisfacció que la meva feina ens ha aportat. Això per a mi ja és un premi. Trobo que un element important és oferir un espai d'escolta activa i empatia cap a l'usuari per tal de buscar conjuntament alternatives que siguin viables a la seva dificultat. Bé, doncs el valor afegit que crec que aporto és que intento millorar la meva atenció i és per aquest motiu que m'interesso en fer cursos de formació relacionats principalment amb les habilitats comunicatives i d'altres que em puguin donar eines en aquest sentit. Bueno, el valor afegit que crec que aporto treballant cara al públic a l'hospital és el coneixement de l'àrea on treballo i també una personalitat afable que fa que pugui ajudar millor als ciutadans. Atès que faig una atenció directa amb el pacient a una finestreta on rebo gran varietat de sol·licituds, el valor afegit que crec que aporto és que intento transmetre confiança i mostrar interès, perquè el pacient entengui que faré tot el que està a les meves mans per ajudar-li. El valor afegit que m'aporta la meva feina, tant en la vessant professional com en la personal, és, com a servidora pública, el poder contribuir en el compliment dels drets i deures dels ciutadans en relació amb la salut, en el respecte a la dignitat de les persones i en la millora de la qualitat de l'atenció sanitària. Al mateix temps, m'ha enriquit el poder col·laborar i gestionar el voluntariat en el nostre hospital, un gran capital humà. El valor afegit que crec que aporta la meva feina és empatitzar amb l'usuari i ser receptor de la seva problemàtica i, a la mesura que en sigui possible, reconduir-la i donar-li una solució. També ens ajuda a mediar entre l'usuari i el professional per tal que es garanteixi el compliment de la Carta dels Drets i Deures. Gràcies a l'experiència i bon coneixement del funcionament global de l'hospital i de l'entorn sanitari i no sanitari, em permet resoldre la problemàtica sorgida del dia a dia, agilitzar processos i oferir solucions a la ciutadania. A la meva feina puc ajudar i donar suport als usuaris que venen a la unitat preocupats i demanant ajut. Tinc la sort i la facilitat de poder contactar amb diferents professionals de l'hospital i junts col·laborem en solucionar satisfactòriament les seves demandes. És per això que jo em sento molt reconeguda amb la feina que faig. Treballo a l'Hospital Universitari de Vall d'Hebron, a la Unitat d'Atenció al Ciutadà. Aquesta unitat em serveix, per una banda, per captar les inquietuds, preguntes o dubtes dels pacients o dels seus familiars i, per altra banda, intentar donar resposta resolent els seus dubtes o demandes. Veure sortir el ciutadà amb la seva necessitat satisfeta és la manera de fer-me sentir útil en aquesta unitat. Malgrat la pressió assistencial i la feina moltes vegades dura, intentem entendre els pacients amb calidesa i amb un somriure. La nostra feina és molt important perquè som la primera persona amb la que l'usuari té contacte. Intentem entendre les persones i ajudar-les amb la mesura del possible, fer sentir als usuaris que els escoltem i solucionem les seves necessitats i demandes.
La nostra tasca com a administratius és aportar valors tan importants com són el respecte i el dret de les persones a sentir-se ateses i escoltades, a la vegada que reflexa la nostra autoestima i la nostra seguretat com a professionals sanitaris al servei del ciutadà. És per això que em quedo amb una cita de Lewis Carroll que deia que un dels millors secrets de la vida és que tot allò que té valor és allò que realment fem per nosaltres. Gràcies. El que més m'agrada de la meva feina és poder tenir un tracte directe amb el pacient, poder-lo ajudar, poder-lo escoltar quan el pacient ha rebut una notícia desagradable i el poder-li facilitar tots aquests passos per al benestar del pacient. Són màquines? No, són professionals i com a tal el nostre valor afegit a la feina és un tracte cercà, empàtic, que això genera al pacient una tranquil·litat i una confiança. A més de tasques burocràtiques, la nostra feina va molt més enllà. Ja va quedar enrere el paper de secretari. Hola, bon dia. Em dic Lluís i porto 9 triennis aquí a la casa. Acostumo a tractar la gent gran com m'agradaria que tractessin a la meva pròpia mare. Així de fàcil. Hi ha gent que s'espera perquè els atengui jo i això m'omple de satisfacció. La meva aportació suposo que és la humanitat. Salutacions cordials, companys, avui no puc ser amb vosaltres. El meu valor afegit que aporto a la feina, a l'atenció a la ciutadania, és transmetre agraïment. Donant les gràcies quan una persona, per exemple, fa una valoració d'un dia i una hora d'una visita d'un especialista, d'un metge de capçalera o de qualsevol altre canvi. Doncs la resta d'usuaris demandants del servei de salut públic poden aprofitar aquest servei. El valor afegit que aporta la nostra feina és escoltar, ajudar i orientar els usuaris per donar un servei excel·lent. Això comporta un doble valor, que l'usuari se sent ben acollit i facilitar el treball dels professionals sanitaris. Per nosaltres és molt important empatitzar amb el ciutadà, ja que per davant de tot són persones que tractem amb persones. Crec, per mi, que el valor afegit al ciutadà és l'empatia. És el més important. Que el pacient tingui la satisfacció de que hem resolt els seus problemes, les seves necessitats, tant a nivell sanitari com amb les administracions. Això és el valor afegit més important de les administracions. Treballo a la unitat d'atenció a la ciutadania de l'Hospital Germans Trias i Pujol, on a banda dels tràmits administratius lògics propis de la unitat, atenem els usuaris amb la màxima empatia possible per tal de transmetre seguretat i tranquil·litat i d'aquesta manera ajudem també a canviar aquelles opinions que malauradament alguns usuaris tenen sobre el treballador públic. Pertanyo a la unitat d'atenció a la ciutadania de l'Hospital Germans Trias i Pujol, on atenem, escoltem i gestionem les sol·licituds dels pacients i famílies. El valor afegit que aporta la nostra feina és fer més fàcil i amable l'accessibilitat al nostre centre. Per tal de dur a terme la feina d'admissió dels pacients en un centre de salut, s'han establert uns protocols que garanteixin l'assistència dels usuaris. Tot i així, és imprescindible que el personal d'atenció a l'usuari tingui la capacitat de detectar casos que per circumstàncies especials requereixin d'una actuació que, tot i estar fora dels protocols, no deixa de ser necessària. Donem atenció a tota la ciutadania i, d'una banda, amb una dimensió humana estricta, al més estricta, perquè això s'ha d'escoltar amb afecte, amb comprensió, davant de la situació que es troba el pacient, que a vegades estan angoixats, i, per una altra, la capacitat d'adaptació a les circumstàncies que necessita en aquell moment aquest ciutadà. Al CUAP de Sant Martí, el valor afegit que aportem als administratius és donar una atenció equitativa i un tracte respectuós a la ciutadania, informant sobre els temps d'espera, preservant la privacitat i intimitat dels ciutadans i contribuint en la cura i la millora del nostre entorn, evitant riscos per la salut utilitzant les mesures preventives disposades al nostre abast. En el CUAP de Sant Martí, el valor afegit que aportem als administratius és donar una atenció equitativa i respectuosa, preservant la privacitat i intimitat dels ciutadans, informant dels temps de triatge mitjançant el sistema MAT, en el qual ens ajuda a saber la prioritat d'urgència i contribuint en la cura i la millora del nostre entorn, evitant riscos per la salut. El valor afegit que aporto a la meva feina és donar a conèixer als usuaris la plataforma La Meva Salut,
creada pel CatSalut. És un espai digital i personal que permet a la ciutadania accedir des de casa seva a informació sobre la seva salut. Al Cat de Bon Pastor, Centre on Treballo, van pensar en difondre la informació mentre els pacients esperen el seu torn per fer-se l'analítica. Expliquen els avantatges de donar-se d'alta al servei i com ho han de fer. Per ara els resultats són positius. Des de fa 8 anys treballo a la Unitat d'Atenció al Ciutadà i durant aquest temps les meves funcions han estat atendre els usuaris en les seves queixes, reclamacions, agraïments, informar-los, però des d'ara, el mes de setembre, lligant una mica amb la temàtica de les jornades, tinc un valor afegit a la meva feina, que és el tema de la coordinació dels grups de voluntariat que tenim per part de les diferents fundacions que col·laboren en el nostre hospital. Al CAP El Carmel, des del 2004, els administratius ens integrem en atenció comunitària segons preferències i habilitats. Són peça clau pel nostre coneixement de la comunitat atesa. Som membres de la Comissió de Salut Comunitària, on participem en la realització de comunicacions científiques, sessions d'educació per la salut i edició i manteniment del blog. La nostra integració en l'atenció comunitària és el valor afegit en l'atenció al ciutadà. Això és molt ben valorat per la resta de l'equip, per la pròpia comunitat i per nosaltres. Treballo a l'Hospital Germans Trias i Pujol. Soc la facilitadora d'urgències i pertany al Servei d'Atenció a la Ciutadania. Un dels nostres objectius és informar i ajudar en tot moment als usuaris que arriben al nostre servei i sol·licita qualsevol tipus d'informació no assistencial, al igual que mediar per facilitar les tasques del servei sanitari i donar suport als professionals. Sílvia Millat, Unitat d'Atenció a la Ciutadania de l'Hospital Universitari de Bellvitge. El valor afegit que jo voldria aportar és el d'intentar resoldre els temes que planteja el ciutadà quan se'ns adreça i fer-ho d'una manera que ella senti escoltat, entès i ben acollit pel centre, entenent que sóc el pont entre la seva petició i l'organització o el centre sanitari amb el que estic treballant. Sonia López, Unitat d'Atenció a la Ciutadania, Hospital Universitari de Bellvitge. El que intento aportar a la ciutadania des de l'àmbit de voluntariat i qualitat és oferir i donar suport, apropament, espacis i familiars que es puguin sentir escoltats i recolzats mitjançant una atenció de qualitat i amb el màxim respecte. Hola, sóc el Cristian Romera, treballo a la Unitat d'Atenció al Ciutadà de l'Hospital de Bellvitge i bé, en moltes ocasions em sento com la brújula que permet a l'usuari, al ciutadà, saber cap a on ha de dirigir-se i a més també el pont que li permet arribar al seu destí. Així que aquest és el valor afegit que crec que aporto amb la meva feina.